Un dels fills d'aquest professor del Pont d'Inca va ser el que va descobrir els arxius que el seu pare emmagatzemava en l'ordinador familiar. Nombroses imatges i vídeos de pornografia infantil, incloses imatges de la seva pròpia filla i una amiga d'aquesta, que l'home gravava a través de càmeres instal·lades al bany de casa seva. En denunciar els fets a la Guàrdia Civil, varen descobrir que entre els anys 2018 i 2019 va utilitzar un perfil fals per enganyar una menor de Galícia a través de les xarxes socials. La víctima, que llavors tenia 14 anys, ha reconegut avui que li enviava fotos i vídeos de caràcter sexual. Diu que quan va descobrir la veritat va intentar suïcidar-se. L'acusat ha reconegut avui els fets i ha demanat perdó a les víctimes. Declara que la situació li va escapar de les mans i accepta una condemna de 12 anys de presó. A més, ha abonat 10.000 euros per indemnitzar aquesta darrera jove. També li prohibeixen dedicar-se a la docència.